El ball de banderes i davant, obrint camí, com no podia ser menys, en Guillem, el portador del nostre estandard. Un aplaudiment pel Guillem. Hola, guapo. Tens ganes d'anar a un espectacle? La gegant? Aquest guapo. És molt elegant. I allí, qui? Ah, que anirem cap allà. No, el gegant no vull moment. Vinga, va! Obrim pas a la reina Leonor i la seva cor! Thank you.
xifre i senyora de Valls, per la gràcia de Déu, nostre senyor. Conegueu a la dona que va portar a Valls la torratxa, les relíquies de Santa Úrsula i l'Espina Santa. La torratxa encara seria en peu si no fos perquè pel mal govern de l'Ajuntament que hi havia en aquell moment i la gasiveria d'uns rics miserables la van tirar a terra per construir pisos barats. I cremin a l'infern per la seva avarícia. Que Déu els tingui, no les mereixen.
de la vostra atenció, volem fer-vos saber que estem celebrant les Corts de Valls i que aquesta tarda, de les 6 a les 9, podeu venir al claustre del convent del Carme a gaudir de la revolta del vi. I demà, durant el matí, podreu gaudir de l'acte protocolari de les Corts, amb l'aparició convidada dels gegants de Gallur i de Manlleu. I per la tarda... Per la tarda tindrem l'acte de cloenda, on podreu venir a veure tot el que es farà al claustre del convent del Carme. Hi haurà tropes, hi haurà ball de banderes, hi haurà música d'ojo i també focs artificials. Endavant, sa majestat!
i a falset entre ploses desfà. Ahir on jo vaig només porto maldat, senyor, tingueu-me pietat. Senyor d'Egipte, senyora de Val, que Déu us tingui pietat. Creu que agafo aire. De falset marxat torna el bou, buscant el perdó als seus pecats, fins que a Barcelona la van traslladar. El rei Joan I així ho va manar. Vinga, tothom! Senyor de Xipre, senyora de Valls, que Déu us tingui pietat. Barcelona hi visqui austerament, dels orfes fou mare i consol, doncs ell es dotava per poder casar, a tothom feia gran caritat. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu us tingui pietat. Déu volgué que visqués molts anys per poder purgar els seus pecats. Amb hàbit de monja la van enterrar i al convent de Sant Francesc restà. Vinga, més junts! Podreu tastar els vins de la terra, uns
vins pels que val la pena fer una revolta. Thank you.
Només puc dir una cosa, que ho heu fet molt bé tots. Gràcies! Thank you.
Thank you.
Benvingudes i benvinguts a les Corts. Avui, al claustre del Convent del Carme, tindrà lloc per primera vegada la festa de celebració de la Revolta del Vi, a la que podrem gaudir d'un seguit d'espectacles mentre fem un tast de vins d'aquesta terra, els quals foren el motiu de la disputa que es produí durant el regnat de la reina Leonor de Xipre i senyora de Valls. La reina Leonor de Xipre tornà a Catalunya, va prendre possessió a Valls de la vila castell de l'arcabisbe de Tarragona per disposició del rei Pere el Cerimoniós el 1382, imposant-se com a senyora de la ciutat de Valls. Ja feia alguns mesos que la nostra reina Leonor havia deixat el seu regne i s'havia establert a Valls al palau de l'arcabisbe, i amb ella havien vingut nobles procedents de Xipre, així com la seva cort, que tenia per únic propòsit cuidar-la i entretenir-la. Molts eren els que l'acompanyaven, però per no fer-ho massa llarg, ens centrarem en dos personatges. Bonanant de les Guarres, que era el seu majordom i home de confiança, i en Joan, comte de Prades, germà de la reina, que la visitava tot sovint. Resulta que en aquells temps, el que avui dia en diem ajuntament, li deien universitat, i el cas és que la Universitat de Valls tenia el privilegi, concedit pel rei Pere el Cerimoniós, de cobrar un impost sobre el vi que entrava a Valls, i això havia de ser respectat per tothom. I s'ho prenien tan seriosament que si algú entrava a vi a la ciutat d'amagat, sense el consentiment dels consellers i els jurats de la vila, no només podia perdre el vi i el recipient que el contenia, sinó també la muntura i les eines que portessin. La cort de Leonor era la que més vi consumia. Era el vi de les terres del comte de Prades, germà de la reina, precisament. I sembla ser que el seu majordom, quan anat de les Guarres, va ser i li va aconsellar que no pagués aquest impost, al·legant que ella era la senyora de la ciutat i, per tant, havia d'estar exempta de pagar-lo. Quan el Paborde i la universitat van veure que no pagava, van intentar posar-se en contacte amb la reina, però ella els ignorava. Així que van decidir prendre accions més contundents. Encapçalats per en Guillem Esquiu i Pere Ripoll, van reclamar una reunió del Consell i van discutir el cas. Al final, es va redactar una declaració i es va pregonar aquest acord pels llocs acostumats i molt especialment davant del castell on vivia la reina. Senyora reina, nosaltres, Guillem Esquiu i Pere Ripoll, en representació de la Universitat de Valls, us fem haver de saber el següent acordat, que per privilegi concedit pel nostre rei, en Pere, dit lo cerimoniós, ningú queda exempt de pagar el dret del vi concedit a la ciutat per raó de classe ni categoria social. Senyora, tingueu a bé pagar aquest impost concedit a la ciutat, perquè a Valls ni home ni bisbe ni rei estan per sobre de la llei. Sí! Sembla ser que hi va haver vallencs que van entrar per la força a la presó, maltractant el carceller, i van alliberar alguns homes que havien estat presos per ordre de Bonanat de les Guarres. Mentrestant, alguns familiars del comte de Prades van començar a discutir amb el poble sobre el que estava passant. De la discussió es va passar a les mans i llavors el comte de Prades va sortir del castell amb els seus soldats. Van embestir la gent a cop d'espasa i entre els que estaven davant van morir en Guillem Esquiu i Pere Ripoll. Persones assenyades en els dos bàndols va aconseguir apaivagar les tensions i evitar que hi haguessin més morts. La reina va acceptar pagar l'impost del vi i setmanes després els batlles vallencs van redactar un document en el qual s'exculpava tothom de la revolta. Però el prestigi de la reina va quedar molt tocat, encara que ho va voler compensar amb almoines i regals a la ciutat, com el reliquiari de l'Espina Santa, el reliquiari de Santa Úrsula, l'àliga, la franja blanca de l'escut de Valls, el Palau de la Torratxa i el carrer de la Cort.
A partir d'aquests moments, la Universitat de Valls es va negar, en més d'una ocasió, a satisfer la pensió anual que donava a Elionor, fins que el 1391 l'arcabisbe va quedar com a únic senyor de Valls amb el suport de la universitat. Malgrat tot, Elionor va continuar residint a Valls fins al 1394. Aquesta ha estat la rellevant història de la revolta del vi a Valls. Gràcies per la seva atenció. Ara els convidem a tastar aquests vins dels cellers presents i decidir si el vi de la nostra terra és digne de revolta. Magnífica actuació d'aquell ball de banderes.
el meu company, el bufó de la cort, en Tiró, i jo mateixa, la Sal, us cantarem la història de la vida de la nostra reina Eleonor de Xipre i senyora de Valls. Una dona terrible. Terriblement meravellosa, amb una vida molt intensa. Amiga Sal, comença tu. Nasqué un bon dia amb gran gos, li deien la flor de falset. De ben joveneta la varen casar i amb el rei de Xipre la van maridar. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu tingui llargades. A Xipre hi visqué grans afanys per la seva supèrbia i orgull. Vídua sense regne i amb els fills ja grans, de nou se'n torna cap a Valls. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu tingui pietat. I Valls la va rebre amb gran goig a la reina i a la seva cor. Però el mal consell dels que la van servir portaren a Valls la revolta del vi. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu us tingui pietat. La reina se'n va penedir i a Valls en feu grans donacions. Però bon anat de les guarres, que n'era home vil, en nom de la reina, de mals en feu mil. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu us tingui pietat. El poble es fart en bon anat, del mil en demanen el cap. Seguint Joan Bertrana es van revoltar i als peus de la reina van apunyalar. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu us tingui pietat. La reina afectada marxà i a Falset entre flors es vestà. Ahir on jo vaig només porto maldat, senyor, tingueu-me cuidat. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu tingui pietat. De Falset marxàs Cornalbou, buscant el perdó als seus pecats, fins que a Barcelona la van traslladar. El rei Joan I així ho va manar. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu us tingui pietat. A Barcelona hi visqué austerament, dels orfes fou mare i consol. Doncs ell es dotava per poder casar, a tothom feia gran caritat. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu us tingui pietat. Déu volgué que visqués molts anys per poder purgar els seus pecats. Amb hàbit de monja la van enterrar
i al convent de Sant Francesc resta. Ella dorme el xifre, senyora de Valls, que Déu us tindria. Ah! Ja s'ha acabat la cançó de la vida del rei Meliodor. Gràcies, Maria. Thank you.
Thank you.
Borda, Eleonor Maria d'Aragó i Fó, reina de Jerusalem i de Xipre, per la gràcia de Déu, nostre Senyor. I també del seu marit, el rei Pere I d'Udinè, rei de Xipre, rei de Jerusalem, comte de Tiberbeta, rei de Tiberbèria i comte de Trípoli. I a més, també estem en presència, si els senyors músics s'aparten, gràcies, de l'infant Pere, fill del rei Pere I i de la reina Eleonor. La qual porta a les mans un capoll de raïm com a representació de la revolta del vi, el fet més significatiu que marcà l'estada de la reina a la ciutat de Valls. I aquest any, per primera vegada, també tenim amb nosaltres aquesta bellesa rosa, la filla petita del rei Pere i la reina Eleonor, Margarida de Lusignan, la qual porta a les mans el reliquiari de l'Espina Santa, una de les moltes donacions que la seva mare va fer a la ciutat de Valls. Però no veieu que ens presentem. Nosaltres dos som els bufons de la cort de la reina Eleonor. Senyores i senyors, amb tots vostès, el duet del Tiró! Jo sóc Sol! I jo, Tiró! Noi, què és aquest cos en confiança? No, és que no som aquí per fer la gràcia dels nostres. No, som aquí per parlar-vos de la història de la nostra reina Eleonor, una dona terrible. Terriblement meravellosa! No em dic això. Tenia un gran cor. Ui, sí, tenia un cor tan gran que mentre era a Xipre, sabeu què va fer? Per prendre venjança contra una de les amants del seu rei, la va fer portar embarassada de 8 mesos com estava, i la va tancar en la presó a l'hora d'un any. Vale, això va... Val, això va estar molt malament, ho reconeixem. Però, a veure, és que heu de pensar que ella era una dona sensible, molt enamorada del seu marit, i que tingués amants que li va fer tatat, perquè ella, per sobre de tot, estimava tant el seu rei. Oi, se l'estimava tant, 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 se l'estimava, que li va posar les banyes. Però això va ser per despí. Era una noia jove, i que el seu marit tingués amants no podia suportar. En el fons era una persona molt sensible. Tan sensible era que vam anar a apunyalar el seu cunyat, Joan d'Antioquia, davant seu. Això ja no ho ha de dir. A veure, com ha d'estar el recostiré? En Joan d'Antioquia era un fratricida. Havia contribuït en la conxorxa que s'havia perpetrat per assassinar el seu marit, Pere I. I abans que res, ella, si ho va fer, va ser per assegurar l'herència del seu fill, Pere II. Sí, fill el qual m'estimava tant que un cop va esdevenir rei el va intentar eliminar. Perquè, clar, el xiquet només li feia cas a la seva esposa en comptes de sa mare. Bueno, a veure, entengueu. Les relacions entre sogre i jove tota la vida han estat complicades en qualsevol estament. Però això no és el que compta. No es porta les intrigues ni que els volgués assassinar tots dos. La qüestió és que no ho va fer. I per aquest motiu, ella va prendre la decisió de marxar de Xipre. Que va prendre la decisió, diu? No, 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 la van fotre fora. El seu fill Pere, i el rei Pere I de Contreras. Pere el cerimoniós, van arribar a un acord per enviar-la fins a Catalunya i evitar mals majors. Aquesta dona va marxar de Xipre maleïdos a tots i arreglant amb tot el que va poder. Doncs sí, és de veritat. No es van portar el vaixell perquè no es van portar el castell perquè literalment no cabia el vaixell. D'acord, no ho negaré. Però Tiró, per favor, no et passis tant. Que és la que ens paga. A veure si al final cobrarem amb espècies i a la més. Sí. Bé, el cas és que tenim una cançó meravellosa que il·lustra la seva vida. Amiga Sal. Perdoneu. Ja està. Va ser un bon dia
eran dos. Lineia, la flor de falset, de ben joveneta la varen casar, i amb el rei de Xipre la van maridar. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu us tingui piedat. A Xipre hi visqué grans afanys per la seva supèrbia i orgull. Vídua sense regne i amb els fills ja grans, que no se'n torna cap a Valls. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu us tingui pietat. I fins aquí el resum de la seva vida a Xipre. Creieu-me que li van passar moltes més coses, però va ser una mica per sobre. Ah, Turó, què et sembla si pots continuar la seva història i a tots vostès, benvolguts espectadors? Ens traslladem fins allà on la reina tenia el seu palauet d'estiu. Endavant, doncs, fins a la borratxa! Però abans, la reina Eleonor ens congratularà amb el seu ballet. Endavant, majestat.
presencia. En nom de la reina Eleonor de Xipre, tenim el gust i l'honor de presentar-vos als gegants convidats. Els gegants de l'Aragó, de Galler, de Gallur, Boneta i Mino Pedro. Un fort aplaudiment. Acte seguit, un membre de la nostra colla us farà l'entrega d'un ram de flors en senyal de benvinguda. I amb tots vostès, des de Manlleu, la Montserrat i el Jordi, els segons centenaris de Catalunya, que ens honren amb la seva presència com a gegants històrics del país. Ara us farà entrega del ram la nostra companya. Però permeteu-nos que us parlem de la història de la nostra reina Eleonor i, concretament, de la revolta del vi, el fet més sangonós i significatiu de la seva estada a la ciutat. Bé, a veure... Passem una mica per alt per això i fixeu-vos en què formosa és la nostra reina Eleonor. Quan va arribar avall, la gent va quedar bocabadada. Per fi tenien una reina i una cort que la seguia. Sí, s'ha de reconèixer que Eleonor era bonica, però també era una dona de caràcter apassionat i frenètic, eh? Autoritària, orgullosa i d'ànima irascible. Bueno, però quan va arribar baix, la gent encara no la coneixia. I és innegable que per baix va fer moltes coses bones. Sí, a veure, només arribar, ja va tenir dos litigis. Un amb el pavor de la ciutat per uns privilegis que sembla ser que li pertanyien. Després un altre amb el comte de Vallmoll va ser, no? Per unes terres del coll d'en Martí, que també deia que eren seves. El cas, que només arribar aquesta dona ja s'estava barallant els veïns. Bueno, però a part d'això, conta la veu popular que la reina Eleonor va fer 6 grans presents a la ciutat. I ara necessitarà l'ajuda d'un dels companys de la meva colla. Vine, Josep Maria. Aquest noi tan alt i atractiu ens farà de model. Els regals que va fer la reina Eleonor a la ciutat van ser 2 de tipus honorífic. Mireu, la franja blanca de l'escut de Valls, que és signe de reialesa i que comparteixen les ciutats on hi han hagut reis, com per exemple Barcelona, que també hi veureu les franges blanques sobre vermell, o l'escut de Madrid, que té unes estrelles blanques sobre un fons vermell. A part d'això, un altre regal de tipus honorífic va ser l'àliga coronada. Veieu? L'àliga coronada que surt a ballar per Corpus i que no era a totes les ciutats en aquell moment. A part, també va fer 2 regals de tipus més espiritual. L'espina santa, un tros de l'espina de la corona de Jesús, i la relíquia de Santa Úrsula, la patrona de la ciutat. I a banda d'això, també va deixar 2 regals de tipus més terrenal. El carrer de la Cort, per on hem vingut fins ara, i la Torratxa, el seu palauet d'estiu. De fet, ara hi seríem a la Torratxa, eh? Si no fos perquè la van enderrocar. Per, com us ho diria, motius urbanístics, eh? Bueno, jo us explico com era la Torratxa. Era un edifici de planta quadrada, molt auster. No tenia res massa carregat, a part dels ornaments de la porta, els acabats de la teulada i la torre octogonal que hi havia al mig. Conta la veu popular que la reina havia fet construir un passadís per terra, per sota terra, que unia la Torratxa amb el palau del bisbe, per si s'havia de fugir en cas de problemes. I que, a més, havia fet plantar tot d'ametllers, des d'allí fins aquí i tot al voltant, perquè la blancor de les flors
li recordava la seva enyorada illa de Xipre. Sí, perquè probablement ella tenia moltíssimes més raons per enyorar Xipre que els xipriotes a ella. Però pel baix va fer moltes coses que li són d'agrair. Sí, com ara la revolta del vi, eh? Què et sembla si en parles? Bueno, la revolta del vi. A veure, feia un cert temps que la nostra reina Elionor havia arribat a la ciutat de Valls i amb ella havien vingut molts nobles procedents de Xipre, a més de la seva cort, que tenia per únic propòsit entretenir-la i cuidar-la. Eren molts els que l'acompanyaven, però per no fer-ho massa llarg, ens centrarem exclusivament en dos. Bona nit de les guarres. Encara que sembli increïble, es deia així de veritat. Que era el seu majordom i home de confiança. I Joan, comte de Prades, el seu germà que l'acompanyava tot sovint. Mireu, resulta que en aquells temps la Universitat de Valls... Tenia... Un moment. Abans que el meu company continuï. Ha dit universitat. Doncs sapigueu que llavors la universitat feia referència a l'Ajuntament, no a les universitats que coneixem aquí. Sí. Moltíssimes gràcies per aquest aclariment que podria haver fet jo. El cas, que la Universitat de Valls, o l'Ajuntament, com en diríem ara, tenia el privilegi, dotat pel rei Pere el Cerimoniós, de cobrar un impost sobre tot el vi que entrés a la vila. I aquest impost se'l prenien tan seriosament que si algú entrava via la vila d'amagar, sense el consentiment dels consellers i els jurats, no perdria només el vi i la bota no el contenia. No. Bé, perdria la vida! Hola, la vida, animal! Perdria la ventura i el cavall, com a molt, que tampoc eren tan bèsties. Bueno, encara que per alguns potser hauria estat pitjor perdre el cavall que perdre la vida. Però deixem de banda això. La qüestió és que qui més vi consumia a Valls era la cort de la reina Elionor, que era la senyora de la ciutat, no ho oblideu. I a més, el vi que gastàvem era el vi de les terres del comte de Prades. I va ser Bonanat de les Guarres. És que, perdoni, però, senyora, dient-se Bonanat de les Guarres, com s'esperava vostè que fos un home de confiança? Bueno, és igual. La qüestió és que aquest senyor li va dir a la reina que no el pagués. Perquè tot era seu. Clar. Els favors des de la vila van intentar posar-se en contacte amb ella per arribar a un acord i que pagués. Però ella els va ignorar. I llavors, els consellers de la vila, Guillem Esquiu i Pere Ripoll, van demanar una reunió del Consell. Van discutir el cas i van decidir que farien respectar els seus privilegis ni que fos per força de les armes. Bueno, era un dir, però que els farien respectar. Van redactar una declaració i van decidir llegir-la pels llocs acostumats. I molt especialment davant del castell de la reina. I què va passar després, Sal? Veritat, eh? Doncs el que va passar és que quan estaven allí reunits, mentre ells estaven llegint el manifest, algunes persones de Valls van anar fins a les presons. Van alliberar les persones que havien estat encarcellades per Bonanat de les Guarres i els van alliberar, maltractant el carceller. Mentrestant, els parents del comte de Prades i alguns altres nobles van començar a discutir amb la gent del poble. Què feu aquí, morts de gana, marxeu, que vegades, etcètera. La qüestió és que de les paraules van passar els fets. Es van començar a barallar. I llavors, el comte de Prades va enviar els seus cavallers a dissoldre el poble. Van sortir a cops d'espasa i els primers a morir van ser Guillem Esquiu i Pere Ripoll. Però no us penseu que el poble va fugir corrents? No. Van carregar contra els que anaven a cavall, els van llençar a terra, els van linxar i aleshores van cridar «Via fora!» per tota la vila. I vam fer sonar les campanes. Tolom! I el poble i la gent del tros es van reunir. Sí. Van carregar contra els partidaris de la reina, els quals, acovardits, es van amagar dins del castell.
li van cridar: «Muiren les pavions de la senyora reina! Hem de tancar el castell!» Afortunadament, persones assenyades de les dues bandes van aconseguir apaivagar els ànims de la gent. I gràcies a Déu, no va haver de lamentar-se més morts. La reina va decidir pagar l'impost del vi, igual que tothom. Però a partir d'aquell moment, la gent ja no se la va tornar a mirar amb bons ulls. A partir d'aquell moment, la Universitat de Valls, diguem-ne, que es va oblidar de pagar certs anys la pensió que donava Eleonor. Fins que el 1391 l'arquebisbe de Valls va esdevenir com a únic senyor de la ciutat. Malgrat tot, Eleonor, odiada com era, va continuar residint-hi fins al 1394. Escolteu la cançó. El poble és fort. El poble és fort d'en Bonanà. Del vilent de mal en el cap, seguint Joan Bertrana, es van revoltar i als peus de la reina van apunyalar. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu us tingui pietat. La reina se'n va penedir i a Valls en feu grans donacions. Però no anat de les guarres que n'era el medil, en nom de la reina de mals en feu mil. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu vos tingui pietat. I fins aquí l'estada de la reina a la ciutat. Continuarem fins a la plaça, però abans els reis ens obsequiaran amb les seves ballades. Endavant, majestat! Thank you.
Thank you.
ara, per veure aquest cicle de balladetes, ens faran l'honor del seu ball cerimonial, ell honor i Pere primer de Xipre. Un fort aplaudiment per ells. Thank you.
Quan vingui. Va entrar fins a la càmera de la reina que estava dormint.
però la gent de Valls no es va fer enrere. I mentre es van anar de les guarres, suplicava protecció als peus de la reina, el poble se li va tirar sobre i el van apunyalar amb aternissament, deixant el camisó de dormir de la reina xoc de pas, de sang. I esferida va fugir per sempre i mai més va tornar a Valls, refugiant-se primer a Falset i Gratallots i després entrant al castell monestir d'Escornalbou. Allí va estar molts anys fent vida monacal, fins que el rei Joan I, per la seva protecció, li va manar que tornés a Barcelona, per tal de que estigués més segura. Un cop a Barcelona, la reina va fer un canvi de vida total. La que havia estat una senyora orgullosa i estirada es va tornar una dona totalment dietosa. Ella acollia nens orfes i els criava com si fossin fills seus, de manera que s'assegurava que en el cas dels nens no els hi fossin manllevats els seus drets d'herència i en el cas de les nenes que si es casaven tinguessin dot per poder fer dignament. Va arribar a ajudar tanta gent que donava diners per a que aquells que havien estat capturats a les croades poguessin tornar amb les seves famílies, a més d'innumerables donacions a monestirs, convents, cases de caritat i hospitals. Va arribar a donar tants diners que la que havia estat la dona més rica del Mediterrani va morir sense pràcticament res. I aquesta ha estat la història de la reina de Genova. Cantaré la cançó que il·lustre el final de la seva vida. De Falset marxes com el vol, buscant el perdó dels seus pecats. Ens que a Barcelona es va traslladar, el rei Joan I així ho va manar. Que no vaig anar vos. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu us tingui pietat. A Barcelona hi visqui austerament, dels arpes formaré i consol. Doncs ell es dotava per poder casar, a tothom feia gran carinyo. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu us tingui pietat. Déu volgué que visqués molts anys per poder purgar els seus pecats. Amb hàbit de monja la van enterrar i al convent de Sant Francesc resta. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu us tingui pietat. Eleonor de Xipre, senyora de Valls, que Déu us tingui pietat. Per dignitat? No, dona, no, perquè no ho fas sobre, mira. Per favor, que
que de pietat, però aquests pobres miserables pecadors ens hem quedat sense reina i sense feina, Eurotoina, per favor. Para-t'hi, no, no li demanis pel nen, que potser encara no és el moment de començar a fer de captaires. Què et sembla si li diem a la reina que faci el seu últim ballet i després ja veurem? Endavant, majestat. Thank you.
benvinguts a l'últim acte de les Corts, on podreu observar una de les relíquies més importants que va cedir la reina Eleonora a la ciutat per fer-se perdonar per la revolta del duc. El cap de Santa Úrsula, la patrona de la ciutat. Gràcies a tots per la vostra atenció i gaudiu d'aquesta escultura fet pel president de la colla Pessigolla, Sergi Iglesias. Que la colla gerentera la Pessigolla de Valls ofereix a la ciutat tot recreant l'estada de la reina Eleonora a la nostra vila en el marc de la Fira de Santa Úrsula i que alhora dona a conèixer conjunts d'imatgeria festiva rellevants del país i d'arreu. Aquest any tenim el goig de presentar-vos la gegantona Margarida de Lusignan, filla d'Eleonor i Pere I, la germana petita de l'infant Pere, que ha arribat aquest matí a la nostra vila per acompanyar els seus pares i el seu germà. Ens acompanya, a més, amb la comitiva reial, el Ball de Banderes, dut a terme pels més joves de la colla i que obre pas als reis al so dels seus tambors. I en aquesta edició comptem amb la presència dels gegants de Gallur com a convidats forans i amb els gegants de Manlleu, que enguany celebren els seus 100 anys com a gegants històrics de Catalunya.
reina Leonor oferirà el seu ballet al reliquiari de Santa Úrsula. Tot seguit farà entrada al ball de banderes de la cort reial de la reina Leonor, que obre el pas de la comitiva al so dels seus timbalers. I ara, per primera vegada, farà entrada la filla petita de la reina Leonor i el rei Pere I de Xipre, la infanta Margarida d'Alfinyà, que, com podeu observar, du a les mans el reliquiari de l'Espina Santa que la seva mare va regalar a la ciutat i ve acompanyada pel seu germà,
l'infant Pere el Gros, que, en aquest cas, ell agafa un carroll de raïm amb la mà i que vol recordar un dels esdeveniments més destacats de l'estada de la seva mare a la ciutat, la revolta del vi. La Margarida, igual que el seu germà, ha estat dissenyada i construïda per Sergi Iglesias i vestida amb la indumentària realitzada per Josep Maria Casas de l'emblemàtica botiga El Barat de Reus. Aquest matí s'ha estrenat el Ball dels Gegantons, composat per Roger Borràs i amb coreografia de Marina Egea, que tot seguit tindrem el goig de veure. Seguidament, Pere i Eleonor ens oferiran el seu ball.
Des de l'Aragó tenim el goig de rebre els gegants de Gallú, Boneta i Miro Pedro. El seu constructor va ser Xavier Garate, d'Irún, i van ser estrenats el 23 d'abril del 2008. Aquests dos personatges van protagonitzar una vella història d'amor. Entrat al segle XII, la vila de Gallú fou reconquistada per Alfons el Batallador. La Boneta era una noia culta, d'una família mossada rica de Gallú. Miro Pedro era un cavaller al servei d'Alfons el Batallador. Era el guarda i custòdia de l'església de Gallú i les seves propietats. Era l'home més poderós del poble. Fou la història d'un amor impossible i només ells sabran les aventures que van viure Jack i Miro al cap del temps, seguint fidelment els passos del seu senyor, el rei Alfons el Batallador, va marxar cap a terres llunyanes i Boneta, qui va acabar sent la il·lustre escriba de la localitat, fou fidel per sempre al seu etern amor mai consumat. Aquest any, com a gegants històrics de Catalunya, ens acompanyen els gegants centenaris de Manlleu, la Montserrat i en Jordi. Foren fabricats pel taller Art Cristià Blot, bàsicament en guix i cartró pedra. Era l'any 1923 quan Martí Molera i Pagès va proposar d'encarregar la construcció d'una parella de gegants de la Comissió de Veïns del carrer Vendrell, organitzadora dels actes de la Festa de la Mare de Déu de la Gleva, patrona d'aquell carrer. Explica el Martí que, de tots els models que li van presentar, s'enamorà de seguida del gegant, que tenia una retirada bessona amb el gegant d'Olot. L'única diferència era el casc. Un cop escollit el gegant, li presentaren els models de gegantes. Cap d'elles li van agradar, així que va anar a donar un vol pels carrers d'Olot, quan de sobte va veure una noia molt bonica abocada en una finestra. Va quedar meravellat per la seva bellesa, i demanar una fotografia. Va tornar al taller amb el retrat de la noia i li va dir al senyor Ventolà la vull com ella. I així va ser. Els gegants s'estrenaren per la Festa Major el 14 d'agost del 1923 i el 1929 passaren a ser propietat de l'Ajuntament de Manlleu.
Abans de cloure aquest acte amb el ball solemne, volem donar les gràcies a tots els participants, als col·laboradors, a les colles convidades de Gallur i Manlleu, a l'Ajuntament de Valls i a tot el públic que ens heu acompanyat durant aquesta jornada. Pere de Lusignan fou rei de Xipre, Jerusalem i d'Armènia des de 1358 fins a 1369, quan va morir. El seu regnat va ser el més brillant de la dinastia Lusignan i va ser un dels últims reis croats. Va reviure l'antiga Orde Lusignan de Cavalleria, anomenada Orde de l'Espasa. Elionor d'Aragó, implicada en afers tèrbols, un cop vídua, va tornar a Catalunya i es va instal·lar a Valls, sent senyora de la ciutat, des de 1382 fins al 1388. La seva estada a casa nostra va estar marcada per l'esclat de les revoltes populars en contra seva. L'any 1383, per l'anomenat conflicte del vi, en compensació, la reina va regalar a la ciutat de Valls, al carrer de la Cort, l'àliga, el reliquiari de Santa Úrsula, la faixa de l'escut de la ciutat, l'espina santa i la torratxa. El músic ballenc, Francesc Sans, va composar el ball solemne i cerimoniós dels gegants, que només es pot veure un cop a l'any a l'acte de les Corts ofert al reliquiari de Santa Úrsula o patrona de la ciutat, els convidats i els ballets. Ballaran el so de la cobla de ministres Bufalfre. Aquesta edició de les Corts ja encara al final de la jornada, però us recordem que seguidament la comitiva de la reina Elionor farà la cercavila festiva de Cuenda fins al local de la colla i que us animem a acompanyar. Esperem que durant el cap de setmana hagi descobert i après noves anècdotes i fets que van passar fa molts anys a la nostra ciutat de la mà de la reina Elionor, qui va ser senyor de Valls.
Moltes gràcies per la vostra participació en aquest esforç. Esperem que us hagueu i molt. Ara comença el compte enrere per les pròximes portes. A reveure.